Hola, sóc en Marc. Sóc ballador de la colla de gitanes Cancell del Montseny de Santa Maria de Palautordera. Us vull ensenyar aquest feix d'ulleres que m'acaben d'arribar directament dels Estats Units. Són ulleres que permeten veure-hi en tres dimensions d'última tecnologia. Enguany, la colla de gitanes Cancell del Montseny de Santa Maria de Palautordera oferirà en primícia mundial el primer ball en tres dimensions. Esperem que no us ho perdeu.